amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I avui sí, avui ja és divendres, avui ja han passat les festes de Nadal, avui tornem a tindre amb nosaltres els nostres xics de la Bona Comèdia, Termi i Adrián. Benvinguts, com esteu? Bon dia. Muy triste, la verdad. Fartíssim. Jo estic trist, s'ha acabat el Nadal ja. Sí, No sé què fer amb la tristament meva perquè vida. ja no queden, només queden restos de polvorons ja a l'esclat. Ja no hi ha sortiment, ja queden 4. Queden los alfajors i poca cosa més. Jo estic molt trist. Sí? Sí. Bueno, no passa res. Pensa que encara et queden 12 mesos per a tornar-hi. Tu no et Vamos. preocupes. Com ha anat l'any nou bé, no? Bé, la veritat és que bé, sí. Amb la família i tal. Jo ja he Sí. incomplit diversos propòsits. Poca broma, que jo sóc de les que no es posa propòsits, i un any me n'he posat. Ah, no, jo no. Dedicar-me una miqueta de temps per a mi. No abandonar l'infant, però sí dedicar-me una miqueta de temps. Bueno, No sigui, eh? Es un propósito muy de taza, ¿no? De Mr. Wonderful. Sí. Bueno, no pasa nada. Cómprate una taza. Y déjanos en paz. bueno, nosaltres seguim el propòsit de fer riure i d'acabar en el capitalisme. Que bien hilado. De moment mos està sortint més el primer que el segon, Sí. perquè pel segon fa falta molta ajuda, i la primera podem fer nosaltres més coses. I seguim sense Pablo, que la família encara no... Sigue fuera, Pablo. Encara no l'ha soltat. Li han dit, escolta, Pablo, que això... bueno, encara no ha arribat. Pablo ha faltat més vegades al programa que no pas n'han fet, eh? Bueno, no passa res. Però, Que l'estimem molt el que des passa és d'aquí. que li han tingut regalar algun joguet xulo i està jugant encara, perquè com és lo més menut... Per poc, però és lo més menut, per tant, sempre té esta cosa de lo menut, no? ¿Té germans, Pablo? Sí, No ho sabia, sí. jo. No, Jo dic que és lo menut de natros. Ah, va. És que de veritat. Jo també pensava, dic, potser és lo... Sí. És lo menut de natros. Me penso que de casa també, però ara Vale, mateix estic vale. dient coses que no això. Bueno, per si algú se suma en esta secció per primera vegada, vale? Que no ho sabem, som Habana Comèdia, som una associació sense ànim de lucre que ve a portar humor i comèdia a Tortosa i, si podem, en extensió a les Terres de l'Ebre. I avui venim en agenda per al mes de gener. Molt bé. Que normalment la fa Pablo, però avui la farem natros. I és que estem molt contents perquè hem tingut la sort, entre part d'una subvenció de l'Ajuntament i part de contactes que teníem, han pogut omplir 3 mesos, pràcticament 3 mesos i mig de coses. Per tant, vos anirem portant aquí tot el que farem. A les xarxes ho tenim publicat, però o si no està publicat tot, ho estem publicant progressivament, però ja tenim pràcticament un primer trimestre omplert de coses diferents, esperem que vos agraden totes, i el que vos volem dir que ja tenim entrades a la venda, això per a este mes de gener, és el dissabte 17 de gener, a les 8:30, a lo carrer de l'Havana, lo faig jo el meu monòleg, Vida i Miracles, que bueno, pues el meu monòleg parla de mi, dels meus orígens, de la meva infància, de la meva adolescència, de la meva vida adulta i de lo difícil que és en 40 anys enfrontar-te en este món a la paternitat i a tot. És una horeta guapa per riure molt de mi, o sigui que podeu vindre tranquils, que jo no soc d'estos monologuistes que se'n riu de la gent del públic, ¿vale? Jo me'n ric de mi perquè vosaltres vos riguéssiu en mi, per tant podeu vindre tranquils. Vale? 5 euros per Ebre Ticket, 7 euros si veniu a taquilla directament. Per tant, si voleu tirar per Ebre Ticket, teniu l'enllaç a les nostres xarxes, ho teniu tot, i el 31 de gener, 2 setmanes després, mos fa molta il·lusió, també a les 8:30, a lo carrer de l'Havana, ve Lu Bayones, que és una còmica de Reus, és un totterreno, té un podcast que es diu un videopodcast que es diu Lobotomia, també, que fa entrevistes així, rotllo metge, no? Va vestida rotllo metge, no? Sí, algo així, sí. Ah, no sé si és metge... Sí, jo crec que sí. Enfermera o algo així. Vull dir que és un totterreno i també canta, és professora d'anglès, a més, vull dir, és una màquina. És una màquina, heu de vindre a veure-la. També, a més, també porta un open mic a Reus, que és l'Insòmnia, vull dir, porta molts anys dalt dels escenaris, és un humor fresc, reivindicatiu també, des del seu punt de vista de dona adulta i mare, i tot això també té una part molt reivindicativa del món en lo que vivim. També 5 euros a Ebre Ticket, si voleu ja avançada la podeu comprar, si no 7 euros a taquilla el mateix dia quan vinguéssiu allí. Per tant, aquesta és l'agenda que tenim al carrer de l'Havana, de Habana Comèdia, de gener, i si hi ha més coses, el pròxim dia ja vos direm alguna més, i és això. De moment el que tenim d'agenda és això, i vinga, va. De què mos parlaràs avui, Adrián? Mira, abans de començar, estaves parlant de tema de que parles de ser adult i tot això. Sí, L'altre dia perquè jo puc parlar que soc adult. És que això...
A eso iba. El otro día leí que la adolescencia se acaba a los 32 años. Sí. Ahí lo Què llevas. dius? Sí. Sí, jo també ho he llegit i es veu que hi ha estudis que ho Ahí lo lleváis. Això ho ha fet Sí. un grup d'investigadors de 50, no? Sí, que probablemente viven todavía con su Que padre. s'acaben de Sí. comprar la Chopper perquè s'han divorciat. Si a mi als 20 ja o als Exacto. 18 ja em pareixia una exageració, ara als 32 ja Els me 32. donen ganes d'apretar a 32. córrer. Científicament, l'adolescència s'acaba als 32. Jo crec que per a mi, a nivell món laboral, una mica de que deixes d'estudiar i tal, l'adolescència va ser el dia que li vaig dir a ma mare, per què m'obris la factura del telèfon si me'l pago jo? Ah. Saps? I va ser com dir, joder, me ho pago jo. Saps? I va ser com... La setmana passada va ser. No, per desgràcia va ser massa pronte. Després m'han pagat altres coses perquè la meva vida financera ha sigut un desastre, però va ser com plan... Me diu, ai, diu, pagas mucho de teléfono. Dic, ¿y a tu què t'hi fa? Diu, ho pago jo. Dic, no, ho Te pago cotilleo jo. la factura, Dic, claro. de la meva nòmina se'n van los diners per pagar el teléfono. Esto hay que decirlo en la agenda, lo de que estás mal económicamente, para que la gente venga también. Sí, Vender entrades desde la làstima. De fet, no ho vam dir el dia anterior, però fa un mes que estic a l'atur. Pues, Vull dir que... comprar entradas ya. Vull dir que per sort tinc una mica d'atur i vaig a gastar-lo. Por Perquè és supuesto, meu. Aprofita. Los bolsillos del perro van a acabar vacíos. Exacte. Ja m'ha trucat Pedro Sánchez i m'ha dit, escolta, treballa perquè no et vull pagar més. Bueno, va, Adrián, ¿de qué nos parlaràs al primer Pues programa mira, de yo iba a hablar de... ¿Hablar he dicho? No, hablar. Sí. No sé ni hablar castellano, ya sé que es una Imagina't. vergüenza. O no, va, de propósitos d'any nou. Vale. ¿Tú has hablado antes de los propósitos? Sí. ¿Qué habías dicho que te habías Dedicar-me propuesto? temps però una miqueta per a mi, Dedicar-me sense abandonar l'infant. Ah, vale. No sigue que... Es bonito, es un buen propósito, la verdad. Yo no soy mucho de esto, yo no me he hecho ningún... Bueno, sí que me he hecho propósitos, pero no soy mucho de propósitos porque con los propósitos pasa un poco que al principio muy bien, todo el mundo muy a tope, pero con el tiempo se acaban abandonando, ¿no? Son como la ideología del PSOE, es algo así. És com la S del PSOE, ¿no? Como la- El propósito de este año del PSOE podría ser el consentimiento, por ejemplo. Estaría bastante bien. Que ya si se viene muy arriba, que dices, hostia, estamos a tope de propósitos, recuperar el significado de socialista también. Lo que Claro. tú has dicho de la S, Claro. estaría guay que lo recuperaran, pero bueno, tampoco le pidamos demasiado trabajo Claro, a esta claro. gente. Jo no me n'he fet de propòsits, Ja t'ho dic ara. La gente suele tener muchos propósitos, ¿no? Están los típicos És que, que si... Sí, jo no, vaig, n'hi ha que es fan llibretes. jo vaig com los Sí, no? jo vaig com en los pressupostos de l'Estat. Vaig en la pròrroga dels de l'any passat perquè no els he complit. te los tiene que aprobar tu mujer, ¿no? No, jo mateix vaig dir, aquest any faré això, i he arribat a final d'any i he dit, mira, com encara no ho he fet, ho prorroguem. Ja, per què? A veure si ho fem aquest any. L'any que ve. Faig propòsits bianuals. Està bé, O quinquenals, si puc. Planes quinquenales, bien, me gusta. És una legislatura. Al final, 4 anys després, tinc que veure si he fet alguna cosa o no he fet res. Hostia. No, pero la gente suele hacerse muchos propósitos, dejar de fumar, apuntarse al gimnasio, comer más sano, sonreír más. Hay gente que dice esto, que dice, mi propósito para 2026 es sonreír más. Clar. Però és que dices- estos són propòsits que no es compleixen. Pero, ¿sonreír más? Ja, però ¿Qué- després, però després no venen a veure coses que fem a Bona Comèdia. I llavors... Claro, pero es que es muy lo que hablamos, es muy taza de Mr. Wonderful proponerte sonreír más. Que A més dices, que si no tens ganes de somriure, no somrius i no passa res. no, claro, esta gente, vete a la mierda. O sea, esta gente, mi propósito para 2026 es mandar a más gente a la mierda. Saps qui somreia molt? Saps qui s'obligava molt a somriure? A ver. Charlie Kirk. A Charlie, bueno, se la quitaron rápido. Bueno, no vamos a entrar ahí, estamos en Navidad todavía, ¿no? No, ja no. Post, ja no! No, claro. festes de Nadal. Ja no. Ja. Estem en la ressaca encara. Estem a prop del Blue Monday, no? Era el dia que... Sí. És a finals de gener? No, pot ser? el O primer febrer? dilluns, No és el dia és a aquell... finals de el 21 de gener, sí, crec. que Finals se de acaba gener. como la cuesta de enero, ¿no? Sí. Y la gente está triste porque, bueno, Ah, És sí. perquè ha passat tants de dies des del Sí. Nadal i falta no sé quan està la pròxima d'això, llavors és com que és el dia més trist Mira, de l'any. crec que cau en 19 de gener enguany, Blue Monday. 19 de gener. És per a, 19. és Me per lo- a que estiguis me lo voy- trist i compres coses. O sigui, Me lo voy- és Está todo pensado para Sí. eso. pur capitalisme. Me lo voy a apuntar en el calendario. Estàs trist. Mira, pistoles al 50%. Jo faria ofertes així amb Blue Monday. Hay un ultraderechista dando un meeting, igual te alegras. Vale, Va, no, ¿qué más? yo lo que hablaba, que mi propósito es mandar a más gente a la mierda. Creo que hay que mandar a la gente a la mierda. Por ejemplo, Sí. gente que dice, es que hay demasiados inmigrantes, vete a la mierda. Claro. Los extremos se tocan, vete a la mierda. Todas Vale. las opiniones son respetables, vete a la mierda.
Que diréis, bueno, igual, però... igual en un vete a la mierda ho podem deixar tot, Vull dir, Sí. a nivell d'edició després igual ho podem deixar tot. Igual... Que vosotros diréis, pero si ya de entrada mandas a la mierda a la gente, se acaba el debate. Pues ¿sabéis lo que os digo? Que tenéis razón. Porque este es otro de mis propósitos, debatir menos con la gente. Porque hay gente con la que es absurdo debatir, como por ejemplo con los negacionistas. Claro. No se puede debatir con un negacionista porque viven en un mundo de fantasía y no se puede combatir a la fantasía con realidad. La tierra es plana. En su mundo. Claro, por eso, a eso voy, que la próxima vez que venga alguien aquí y os diga que la Tierra es plana, tenéis dos opciones. Intentar convencerle de que está equivocado, suerte con eso, o... Sí, no, o pots animar-lo. o mandarlo... A la o mandarlo- mierda. O mandarlo a la mierda. No, o- Esa es la otra opción que tenéis. No, però pots animar-lo. Dir-li, sí, la terra és plana. Ves hasta la- corrent i quan arribes a la punta te fas una foto i tornes. I quan tornarà per detrás de tu, li dius, veus com no? Imbècil. Hostia, buen truco ese, ¿eh? Claro. Es como una versión de Viajeros por el Mundo, de Pekín Express. Callejeros viajeros. Callejero Qué Viajero versión negacionista. O sea, estaría muy guay que hicieran un Pekín Express versión negacionistas o algo así. I si no, i després Estaria guai. sempre pot ser com el xiste que contava Eugenio, que diu que se troben dos, diu, hombre, diu, don Anselmo, diu, está usted muy Anselmo. bien, Sí. ¿cómo lo hace? Diu, es que no discuto con nadie. Diu, hombre, no será por eso. Diu, pues no será Bueno, por eso. Es que Eugenio es el mejor. Pues tú lo mateix. Que la tierra es plana, pues sí. Pues sí. Eso lo mandáis a la mierda Pues y... sí, págamelo café. Y nos centramos en mi tercer propósito para 2026. Tomar los medios de producción. Vale. Eso es- Vale. Esto, a partir de ahora controlamos esto nosotros. Los sueños, cuanto más arriba, mejor, como los coches de los fachas. Vale. Sí, señor. Que por suerte, cada vez nos tomamos menos en serio los propósitos. Yo creo que al final acabarán desapareciendo, ¿no? Un poco como ciudadanos, ¿no? Vale. Aunque yo estoy notando ya más gente de lo habitual en el gimnasio. O sea, el otro día fui por primera vez por la tarde, que esto en un gimnasio es horario Jimbro, Sí. y a los 5 minutos, ya escuché a un tío hablar sobre la generación de cristal. O sea, fue 5 minutos y yo pensé, vale, este no es mi sitio. De hecho, con un Jimbro, o sea, los Jimbros están guays, puedes hablar sobre la mejor creatina del mercado, por ejemplo, pero no le preguntes a quién vota. ¿Vale? No, Por si porque acaso. del todos los políticos son iguales al voy a votar a Vox, hay 12 repeticiones de diferencia. Esto es así. Para acabar con el fascismo necesitamos más guerra cultural, pero sobre todo más presbanca. ¿Vale? Sí, jo, per a mi, un canyó que, un canyó que dispare Libros. tomos del Quijote és guerra cultural. Guerra cultural. Vale? O sigui, sí. Sí, porque, a ver, mientras nosotros estamos aquí con los jajas, los nazis están ahí fuera, haciendo circuitos de CrossFit. Esto es así. Exacte. No todos los Jimbros son nazis, pero todos los nazis son Jimbros. Exacte. Vale, más cosas, más propósitos. El propósito por excelencia de todo el mundo, ¿cuál es? Dejar de fumar. Vale. ¿No? Dejar de fumar, que dejar de fumar ya está como pasado de moda y cada vez es menos guay, pero sigue habiendo mucha gente que fuma, algo que provoca que los no fumadores tengamos que sentarnos en terrazas a 5 grados bajo cero. O sea, si hay alguna autoridad competente escuchando este programa, por favor, Prohibit fumar ya en las terrazas, tengo frío. Però ja, Sí. ja ho han... Ja, estava plantejat almenys ja, Estava no? plantejat, però no es va No, aprovar. no es va aprovar. Que lo hagan ya. I és veritat, jo això ho he patit molt estos Sí, Nadals. ¿a que sí? I ho començo a odiar, perquè jo era fumadora. Bueno, I ara... estás viendo, te están dando de tu propia medicina ahora, ¿eh? Sí. sí. Yo tengo frío, yo no puedo tomarme un chocolate a la taza cada vez que salgo a tomar algo. A ver si No. puedo, porque tengo un metabolismo privilegiado y quemo Qué calorías asco. incluso durmiendo, ¿vale? Soy Començaria a posar com a propòsit matar-te. esa clase de persona que da muchísimo asco, lo sé. Oh, quina ràbia. Yo he llegado a comerme 2 polvorones de los más guarros antes de dormir y me he despertado pesando 200 gramos menos. O sea, mientras la gente está pensando, es que no puedo comer macarrones para cenar, yo estoy pensando en si echarle más bacon a la carbonara. Però bacon no, Guanciale, a la carbonara. Lo que haga falta, si a mí no me preocupa, a mí todo lo frito va para adentro. Y esto me lleva a mi último propósito para 2026, que es que mi metabolismo no cambie. O sea, ahora mismo mi metabolismo... Home, no sé si depèn de tu. No. Ahora mismo mi metabolismo es el Podemos primigenio y lo último que quiero es que se convierta en Sumar. Quiero que mi Vols que metabolismo- servisque per a algo, no? Sí, que mi metabolismo siga siendo de Podemos, por favor. El Podemos bueno, el Podemos que estaba en la calle durmiendo. El de Rejón bueno, no?
El Podemos del Errejón bueno, del Errejón que parecía que molaba, pero al final, pues por lo que sea. De Rejón que venia en posta perquè tenia la nòvia aquí. Sí. ¿En serio? Sí. Sí. Rejón, als principis de Podemos, quan començava a ser conegut, Sí. tenia la parella aquí i havia vingut algunes vegades per ¿Pero festes ella en quería posta. ser su novia o...? Bueno, suposem que sí, perquè també es devia dormir a casa del sogre, suposo, quan venia, no? Es que, bueno, en fin. Viene mi novio Íñigo, No. que está en política, ¿no? De día a día. Es un poco raro, me mira un poco... me mira un poco fijamente cuando nos cruzamos en el pasillo. Bueno, ¿algo más de propósitos o cómo tens? No, ya está, yo ya he acabado. El propósito, no sé. ¿Cuál es el propósito de Rejón? Acabar en el PSOE, yo qué sé. En fin, ahora encaja ahí. No aparcar en doble fila a la casa, no? És lo teu... ¡Oh! Vale, no lo había entendido. Jo sempre tinc algun recado per la teua furgo camperitzada. Aparcaré en doble fila, Miquel. Bueno, va, pues aparquem la part dels propòsits d'Adrián i com vos vaig dir a l'últim episodi, Adrián va parlar d'algo dels reis, de que la Bíblia moltes coses inventades, de que si Jesús havia existit o no. Avui vinc, de fet, perquè no veniu de fet predefinits en això, jo sí, avui vinc a rebentar-ho tot. Han passat les festes, Sort que han passat les festes. han passat los reis, a vosaltres vos porten regals, los reixos? Sí. Sí? Feu nit de... Feu reixos, no? Sí. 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 Bueno, a mi més que nit m'agrada pel matí. Bueno, nit vull Sí. dir... Com la gent normal. Sí. Sí. Bueno, jo és que a una casa, per part de la família de Modena, fem nit i després pel matí ja fem un altre puesto. Se Però bueno, adelantan los reyes. Sí, pot passar. vale, doncs jo, buscant una informació que feia temps que... D'estes coses que saps però que no t'has ficat mai a buscar, he fet cap a una web que es diu historiesdeuropa.cat, a un article de César Sánchez. Vale? Los reixos. Los reis mags de l'Orient, de la Bíblia, ¿vale? Los reis mags de la Bíblia, ni reis, ni mags, ni de l'Orient, ¿vale? Ni, atenció, ni tres. Ja vos ho dic ara, ¿vale? Per tant, avui no és una secció d'humor, perquè no hi ha xistes per aquí pel mig ni res, sinó que és purs datos i curiosos, ¿vale? A puro dato. A la Bíblia no es nombra per a res els tres reis mags. Per a res. No apareixen. És així? Podeu dir alguna cosa, O sigui, jo espero que em diguéssiu alguna cosa. Estic en xoc perquè Vale? Estic lo de intrigat, la Bíblia també. no ho sabia. Dels 4 evangelis canònics, perquè si no ho sabeu, l'Església ha dit, molts evangelis ha dit, vatros no conteu, fora d'aquí, bitxo, dels 4 que ells se queden, Mateu, Joan, Marc i Lluc, només Mateu fa alguna referència a uns éssers en un cert poder o en certa rellevància que anaven, però no diu ni quants ni d'on venien. Segons alguns escrits, eren 2, eren 3, eren 4, o inclús han sigut 12, com los apòstols, Hòstia. que també eren 12, com les tribus d'Israel. Home, les cavalcades dels reis llavors no s'acabarien en Navidad. Clar, molt heavy. Sembla que el consens del número ve pels regals. Sí que es nombra, en alguns d'estos escrits, que es porta or, perquè és lo metall dels reis, que es porta encens, perquè és una ofrena als déus, i que es porta mirra, perquè forma part del ritu funerari, i no és que volguéssim matar el xiquet, sinó que és un record de la nostra vida terrenal, com del lligam de la vida terrenal a la vida terrenal, ¿vale? I que això sí que ho anaven a oferir al rei de reis, al rei dels jueus, ¿vale? Esto de que el oro es el material de los reyes, será de los otros, porque el del rey Juan Carlos yo creo que es el látex más bien. És el papel moneda, el de Juan Carlos és el papel moneda i el bizum. La idea dels tres reis veu directament d'alguns evangèlics apòcrifs. Oh. D'alguns evangelis apòcrifs, precisament estos que havien sigut descartats per l'Església, com el protoevangeli de Sant Jaume o, m'agrada molt el títol, l'evangeli del fals Tomàs. Hòstia. O sigui, ets Tomàs però no ets la divinitat, ets un altre. Ets un fals. Vale? Altres escrits sí que van posant i afinant números hasta que s'acaba acceptant este trident de reis, que a més també la Santíssima Trinitat també eren 3, vull dir, el 3 és un número bastant acceptat, i s'acaba dient així. Tot i que els noms apareixen diferents de moltes maneres diferents a diferents llibres. Mai tampoc l'ordre havia sigut el mateix. Mai Melchor, aquí sempre s'ha dit Melcior, Gaspar i Baltasar, però no, tal. Vos comentaré després una altra cosa a tema del Baltasar i del rei negre i això. Ni reis ni mags, sembla ser. Això, claríssim. Vale? En cap moment se parla de reis. Tot podria vindre d'una mala confusió de la paraula mag-io o mag-o com se diu això, de l'arameu,
crec, algo així. Ve d'una mala traducció, però sembla ser que serien com uns astròlegs, uns savis, gent que sap que controla la part científica, la part astrològica i la posició i el moviment de les estrelles. Per això s'haguessin pogut guiar Per l'estrella. per una estrella, ¿vale? Però això de que hi havia un estel guia que es movia pel cel i que els va portar, això és mentira. ¿Vale? O sigui, Un satèl·lite de Musk. o sigui, se va dir durant un temps, i això ho vaig sentir, ho recordo, quan la primera gent que et comença a explicar no, això és veritat, perquè tal, que havia pogut ser el cometa Halley. Que s'havia vist el cometa Halley i havien seguit l'estel i havien fet cap allà. Això és mentira perquè s'ha constatat que el cometa Halley va passar, si seguim el nostre calendari, entre l'any 11 abans, o sigui, va passar l'11 abans de Crist i va tornar a passar el 66 després de Crist. No, llavors... Que sempre que veig això recordo aquell xiste de dos romans dient quin any és? Any, dos després de Crist. Diu, i Crist qui és? Dos abans de Crist. Diu, i Crist qui és? Diu, jo què sé. Bueno, total, que l'estrella en cua que guia els reis sembla més, apunta més a representació artística de l'època, de que algú va pintar l'estrella, això, i, doncs, bueno, o a nivell... O un estel fugaç. No, perquè el fugal passa molt ràpid, no tens també, temps de de seguir-lo. Tienes que correr muchísimo. Segons aquest article, que Jesús va existir, i tu ho dius, i la moda no diu molt, Jesucrist va ser un revolucionari, o sigui, diu, Jesucrist va existir, està documentat, que va haver un naixement i tal, i que va haver tot això, però tampoc no va néixer el dia de Nadal, ni van passar els reis el dia de Reis. Vale? De fet, queda escrit que 8 dies després del naixement va ser circuncidat al temple. Vale? Perquè al final era jueu. Era jueu. Que això sí que ho diu la Bíblia. I que Herodes... sabeu la història de que Herodes lo perseguia, lo volia matar. Això és fals, perquè Herodes hauria nascut... O sigui, ell hauria nascut 4 anys abans i no el suposat any 0, perquè és quan mor Herodes. Herodes se suposa que mor l'any 0, per tant, no quadren en dates l'existència d'un en l'altre en això que va passar. Perquè molts haureu sentit la història, que de fet se commemora d'alguna manera, se commemora la massacre dels innocents d'Herodes. Del 28 de desembre. El 28 de desembre celebrem el Dia dels Innocents per esta massacre que va fer Herodes perquè volia matar al suposat fill de Déu i ordena matar a tots els menors de 3 anys per assegurar-se matar-lo. Però com que no estaven a la zona, no el va poder matar. Això queda molt celebrat bueno, els americans ho tenen molt, lo d'entrar a matar a menors als instituts. Vale? Vull dir, això allà ho tenen molt, vale? La Coca-Cola i això és del seu Nadal. La Coca-Cola i los tiroteos. Però això no està documentat. O sigui, això no està documentat. Surt a la Bíblia, però no hi ha cap document de l'època que digui que el rei Herodes va fer això, o que hi havia un rei Herodes que va fer això. El primer bulo. Sí, ¿no? Bueno, Fake news. el primer bulo de l'església... Claro. O sigui, de la Bíblia n'hi ha tropecientos. Bueno, claro. Vull dir que així com el naixement de Jesús està... Exacte. No, però no està documentat com va néixer, no? No, o sigui, que la figura de Jesús va existir, sí, però després que tot l'altre de que fos ésser diví o tot això ja és una altra història. Sí, no tiene una partida de nacimiento. Clar. No, exacte. Por algo serà. Vale, crec que no m'he deixat res més. Vale, doncs ja està. Vale? Això és el que venia a explicar-vos de la història dels Reis. Vull dir que molt bé, tal. I com a voleu, si voleu, com a resum, si voleu consumir ficció, vale? Hi ha títols boníssims. Teniu Dune, teniu Fundació, teniu Senyor dels Anells, teniu Star Wars, vull dir... Però no mos vinguéssiu a contar històries i a fer-nos creure que tot va passar tal i com ho posa, o no, perquè hi ha coses que no ho posa a la Bíblia i vos diuen que sí que surten a la Bíblia, i deixeu-nos viure tranquils. Molt bé. Uau, quina clase magistral, ¿eh? Hay una peli que se llama El Arca de Noé y abajo en información pone cine de ciencia ficción. ¿Qué hacemos con eso? Claro. Això ho podeu analitzar un altre programa. Sí, un altre dia. Sí. Pues bueno, hasta aquí. Nos veiem d'aquí 15 dies. Ens veiem d'aquí 15 dies. Au. Vinga, bona nit.